Amb tu, 3 i més. Amb Jordi Villacampa, Eloi Ponce i Jane Maruska. Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda justament ara, quan és la millor hora que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Eloi Ponce Cabrera, bona tarda, bon dia, bon migdia, el que sigui. Com estàs? Doncs molt bé, Jordi Villacampa Vinyes, aquí a l'estudi d'Instantropia, al Centre Històric de Lleida, des d'on gravem el nostre programa. I com sempre, acompanyats de la Jane Maruska. Com estàs? Bones, Eloi, bones, Jordi. Hola. Una cosa, no ens hem d'oblidar que la nostra audiència és de tot arreu. Per què? Doncs perquè ens segueixen també a les xarxes. Llavors, els que ens podeu seguir a les xarxes, al nostre compte de Gmail, 3imesvideopodcast@gmail.com, i a les xarxes, el nom, sobretot, hem de tenir en compte que el nostre nom és amb número, llavors és 3 i més amb el número 3, i ens podeu trobar a Facebook, Twitter i Instagram. Molt bé. Important això del 3, eh? Exacte, sobretot molt important. El 3, la E de 3 és el número 3. Saps que si no dius no existeixen, no els trobem. Exacte. Així, esperem tots els vostres missatges. Qui ens acompanya avui, Jordi? Doncs avui tenim des de casa seva, a Lleida, i, casa seva no sé, perquè m'ha semblat veure abans que estava molt envoltada de fusta. Crec que és un altre tipus de casa, ara ens ho explicarà. La Montse Freixanet, que ella és blogger a @holasomos7, des d'on comparteix tips de detox digital per prevenir l'addicció al mòbil i altres dispositius. A més, també és coach PN. Coach PN, Hola, Montse, com estàs? Hola, Jordi. Bon dia, molt bé. Ho he dit bé, això del coach PN? El coach PNL és una tècnica bastant potent per ajudar a tallar la dependència als dispositius i altres coses. I bé, com bé has dit, estic en una altra casa, estic a la Casa de Fusta, la qual tu també coneixes una mica, aquí som companys de coworking al centre antic. I bé, ja ho has dit, ajuda a famílies hiperdigitalitzades a previndre l'addicció al mòbil i també a tallar la dependència als dispositius. I com a blogger comparteixo plans alternatius a les pantalles. I això és Hola, som 7. Perfecte. Doncs ara passem al barri de Pardinyes de Lleida, també a Lleida ciutat, on tenim el David Enríquez Cid, que es defineix com a home de 1000 oficis i actualment també és referent tutelar en una entitat de Lleida acompanyant a persones. David, benvingut. Bon dia i bona tarda o bona nit a tothom. Totes hores. Això mateix. Aquí estem. Sí, aquesta una de les meves tasques, no? També soc terapeuta gestal, o sigui que també acompanyo a persones adultes en aquest camí tan bonic que és la vida. I aquí estem. Perdoneu, m'he fet un d'això. Parlàvem de la llibertat avui, no? Sí, clar, però tu ets lliure d'expressar-te com vulguis. Això. És que vinc d'una reunió una mica espessa. La llibertat existeix per mi? Absolutament. Per això ara en parlarem. De moment ara us estem presentant, però ja no passa res. Vull dir, ara comencem coneguent qui ens acompanya avui, perquè a l'estudi tenim més gent, no? Exacte, sí. Aquí a l'estudi amb nosaltres tenim vingut d'Andorra, però resident a Barcelona, l'Adrià Álvarez Blasco, professor de filosofia. Com estàs? Hola, molt bé. Gràcies per convidar-me. Alguna cosa més? Ja està. Tot perfecte. És el meu dret a la llibertat a quedar-me callat. Molt bé. I també tenim amb nosaltres l'Albert Panavera Zueras, advocat. Com estàs? Molt bé, molt bon dia. Molt encantat d'estar aquí amb tots vosaltres. És que són aquests oficis que advocat, ja està, no cal dir res més. Ja està, la paraula ja ho diu tot per si sol. No hem d'explicar res més. I si us hi fixeu, a fora de l'estudi d'aquí d'Instantropia tenim a la Rose Laveda, ella és pintora i està
ara mateix preparant alguna coseta que la veurem en acabar el programa, que coneixerem quina és la seva obra. Ella és, de fet, veïna, just davant d'aquí de l'estudi. Doncs fetes les presentacions, què us sembla si comencem la tertúlia? Doncs sí. Sí? I de què parlarem avui? Doncs avui parlarem de la llibertat existeix o només és un miratge? 3 i més. Doncs comencem la tertúlia fent-nos precisament aquesta pregunta, si la llibertat existeix o només és un miratge. I comencem amb la Montse, que la tenim al coworking creatiu al carrer Cavallers de Lleida. Montse, què? Com ho veus, això? Hola Jordi, què tal? Bueno, mira, porto una setmana donant-li toms al tema i penso que la llibertat existeix, però els primers anys de vida, la nostra infantesa, crec que se'ns, de manera inconscient, involuntària, amb tot l'amor, se'ns talla aquesta llibertat. I per què ho veig així? Doncs perquè a vegades biològicament i fisiològicament tenim unes necessitats i aquestes a vegades no són ateses. Ens demanem les coses plorant i molts cops no som atesos. I bueno, aquesta és la meva aportació. Ja després, si vols, segueixo explicant-te com ho veig. Molt interessant relacionar-ho amb la infantesa, sí, sí. I passem del centre històric al barri de Pardinyers, on tenim el David Enríquez. David? Ara sí que és el moment de... Ara. Crec que tenies moltes ganes de compartir-ho, estem molt agraïts, però ara... A vegades és el que porta el directe. Sí, exacte. Sí, escolta'm, doncs sí, el que us comentava, la llibertat existeix, sí, absolutament sí. Som persones, som homes i dones lliures, lliures d'actuar, lliures de pensar i lliures de fer. O sigui que hi ha coses que potser ens poden... Ui, sembla que l'hem perdut una miqueta. Tenim al barri de Pardinyers amb... Sí, hem Sense perdut una Ara mica... fer com un... David, estàs aquí? Sí, perdoneu, potser ha fallat la connexió. El que es deia és que sí, que són persones lliures, que ens hem d'apoderar d'aquesta llibertat, ens hem de creure que som persones lliures, no? I hem de ser capaços, no? Si és que procurar-ho, apoderar-nos d'aquesta llibertat de pensament i d'acció. Molt bé, i seguim ara amb la perspectiva dels convidats al nostre estudi. Adrià? Sí. Doncs bé, per respondre a la pregunta sobre si la llibertat existeix o no, jo crec que sí, que existeix, que és un fet natural, no? Forma part de la condició de l'ésser humà. Els éssers humans naixem amb la potencialitat, amb l'atribut, no? de ser lliures. Una altra cosa és que després puguem exercir-la, és a dir, que puguem ser lliures o no ser lliures. És a dir, una persona que viu en un règim d'esclavitud no és lliure. No? Podem parlar de que tindrà llibertat de pensament, però no serà d'aquesta manera lliure o parcialment lliure o incompletament lliure. No? I des d'aquí a reprendre una mica o posar sobre la taula la idea que existeixen molts tipus de llibertat, o es pot pensar la llibertat des de moltes perspectives. No és el mateix la llibertat en termes de decisió que en termes de voluntat, com tampoc és el mateix la llibertat en termes d'acció moral o la llibertat en termes de realització personal. Vull dir que al llarg de la filosofia la qüestió de la llibertat ha estat un tema molt important, que ha fet vessar rius de tinta i que té una complexitat Força àmplia. molt gran, sí. Exacte, i Albert, si ens vols dir la... Bé, per respondre a la pregunta que es plantegeu, jo l'enfocaria des d'un punt de vista que us respondria que la llibertat en termes absoluts no és que no existeixi, és que no és possible la seva realització. Perquè partim de la base que des del mateix moment del naixement, com a éssers, com a persones, doncs estem condicionats per múltiples elements que no podem o no tenim la capacitat de poder controlar o poder que ens permeti un exercici d'aquesta llibertat. Llavors, la llibertat l'hauríem de plantejar o la plantejaria des d'un punt de vista de la possibilitat d'aquest exercici, una llibertat o múltiples factors d'aquesta llibertat amb una determinada finalitat i que hi hagi les garanties, que només poden ser garanties en termes jurídics o polítics en el sentit que hi hagi una organització que permeti a les persones l'exercici d'aquesta llibertat i, per tant, ho podria sintetitzar amb una màxima de Spinoza, que en aquest sentit crec que
uniria els dos elements que he plantejat, que és que no neixem lliures, però ens podem fer lliures. És a dir, l'exercici no neixem lliures per aquests condicionants que tenim, però sí que ens podem fer lliures. Déu-n'hi-do, aquesta afirmació que has fet, de no és possible la seva realització en termes absoluts. Absolut. Però hi podem arribar, no? Perquè potser podríem parlar de si hi ha, però si després hi ha límits, si no hi ha límits, com s'hi arriba fins aquí, i que tenim una bona feinada. Sí, no? Home, i això ens enllaça una mica de com és aquest procés per aconseguir aquesta llibertat, i podem parlar de si la llibertat canvia o és diferent al llarg de les diferents etapes de la vida, no? Com deia també la Montse. Bé, sí, coincideixo plenament amb l'Albert, amb l'Adrià, perdona, l'Albert, que crec que podem aconseguir aquesta llibertat, però estem limitats o la tenim condicionada en funció de com ens crien, com ens eduquen, les persones que ens estimen, els pares en principi són els primers, sinó, doncs, bueno, cadascú de les seves circumstàncies té uns educadors que acompanyen i en funció del que faran serem més o menys lliures. Per què? Doncs abans he posat volia compartir un exemple, el primer plor, sortim al món plorant, que és l'única manera que tenim d'expressar-nos i comunicar-nos fins que sabem parlar. Cada nen, en un marge de fins als 2 anys, cridem molt perquè no sabem verbalitzar ni compartir aquestes idees, i aquest crit o aquest plor no és acompanyat. Molts cops fins i tot diria que és inclús rebutjat, rebutjat i callat. Crec de debò que és per un tema inconscient, per no saber-ho fer millor, perquè hi ha l'amor darrere. O sigui, no crec que cap pare i cap mare estigui pensant ara jo aquest nen li vaig a condicionar la llibertat. No, perquè tu trobes el pack, trobes la criatura, si no t'has format abans, fas una mica el que saps i el que pots. Però ja penso que callant el plor ja ens estan coartant. Volia fer un petit apunt que, si voleu, després ja anirem parlant. Hi ha una cosa molt interessant, la qual no he llegit tota, però sí que la tinc guardada, que són els drets Hi ha una convenció i ja existeixen els drets de la infància com a tal. Dius, potser a la clínica te n'hauries d'anar amb tot el kit i aquest dret de l'infant, del que tindràs. I un punt molt important és el dret d'expressió, el dret de l'expressió. I, ostres, a mi em sembla com una mica heavy, perquè el que estàs... No sé si tothom s'ho planteja, el poder pensar que aquest infant l'hem d'escoltar, l'hem de deixar lliure, hem de deixar aquest espai perquè comparteixi el que sent, el que pensa, i anar-lo acompanyant com la persona que ha vingut a ser. Ha vingut a ser lliure. I el nostre acompanyament és clau. Potser m'he enrotllat molt. No, se'n veien aquí unes cares a l'estudi de pensar en l'infant. No sé què penseu de tot això. Jo ho he vist molt amb els meus fills grans. I és un tema ja que existeix evidència científica, existeix la part més de drets, i ho he vist també en pròpia pell a fills meus més grans, tinc variat, que la primera educació va ser com més de no, i aquests nens a vegades tenen por a expressar-se, perquè sempre estan pensant que algú els dirà que no, se creïn seguretats, ho deixo caure, a veure què... Ens estan obrint diferents línies aquí, no? Sí, són diferents vies, però que potser estan una mica connectades, no? Perquè ara amb la llibertat d'expressió, jo ho he connectat una mica amb el que deia abans l'Adrià de la llibertat de pensament, que potser és la que tenim més al 100%, i m'ha vingut com la idea de potser sí que la llibertat de pensament és al 100%, però a l'hora d'expressar aquest pensament sí que ja està coartada. No? Podria ser una mica així, Adrià? O Albert? Sí, jo crec que la llibertat de pensament, cadascú és lliure de pensar el que vulgui. Una altra cosa és si el fet de l'acte de llibertat, suposant que és un acte de llibertat, expressar de manera oberta les teves opinions,
sabent que les teves opinions o els teus punts de vista, la teva manera d'entendre el món afecten, ataquen o fan mal a una altra persona, no? Aquí entrem en el clàssic, una confrontació clàssica, no? Tant jurídica com filosòfica, que és on comença la meva llibertat i on acaba de l'altra. Crec que en aquest sentit no tothom hauria de ser lliure de poder expressar el que volgués. Per mi, per exemple, i això sona molt fort, sona molt, no? Pot arribar a sonar com molt dràstic, no? Però hi ha una sèrie d'expressions o comentaris o accions que danyen, no? Que fan mal, que embruten la nostra convivència, el fet social, aquest pacte social en el qual vivim nosaltres i que forma part també de la funció de l'Estat i la funció de les persones i de la moralitat, en última instància, d'autoregular-nos això. I en això enllaça perfectament, per exemple, amb la idea dels nens petits que apuntava la Montse. Jo crec que un nen petit, molt petit, no se li ha de tallar l'expressió del plor, però sí que en el camí de l'aprenentatge de l'infant autorregular la seva voluntat i les seves accions també forma part d'un acte de llibertat, perquè fer el que vulgui, doncs, potser no és, per mi no és una llibertat ben entesa. Per mi una llibertat ben entesa és l'acció passada pel filtre de la raó i actuar lliurement d'acord amb el mandat de la raó. No sé què en pensa la resta de gent. Sí, en aquest punt jo crec que estaria una mica la clau amb el tema de dintre d'aquest ventall de què és l'exercici de la llibertat, aquesta llibertat que l'exercim per una determinada finalitat, aquesta finalitat que no deixa de ser en termes d'elecció, i en termes d'elecció tota elecció suposa una renúncia, doncs aquesta elecció, o inclús, com ha dit el David, aquesta necessitat d'empoderament per tal de l'exercici d'aquesta llibertat, ha d'anar unida de l'ús de la raó. És la raó, i una mica també era una mica les tesis, que jo sé que això que són les tesis que plantejava Spinoza, que venia a dir, és a través de l'exercici de la raó el que ens permetrà, o l'ús de la raó, perdó, és el que ens permetrà l'exercici de la llibertat. Amb quina finalitat? Amb la finalitat de poder elegir la millor opció per a la persona, enfront també als altres, i, sobretot, és aquest ús de la raó per conèixer els fenòmens que interaccionen i que limiten la nostra llibertat. Tots els fenòmens que poden ser de la pròpia físics, ambientals, socials, tots els condicionants, doncs, a través de l'ús de la raó ens permet elegir i, per tant, superar aquests obstacles i arribar als nostres objectius. Una mica seria, jo amb aquest punt coincideixo. Que seria amb l'ús de la raó, per poder elegir com exercim aquesta llibertat per aconseguir la finalitat que a través d'ella volem dur a terme. Sí, la Montse. No, jo també compartim amb vosaltres el que dieu. L'únic que després aquí ja venim amb la raó. Jo penso que molts cops ve com condicionada per l'adult. Després ja no. Dic una etapa de creixement. Aquesta raó te va marcant uns camins. En principi vas per poder ajudar aquest infant, aquesta criatura, aquest ser lliure, en potència. A vegades me qüestiono, no? Jo crec que és aquest el debat. 100% lliure potser no és, perquè té uns adults que acompanyem que, vulguem o no, estem posant la nostra raó a ells i amb tot l'amor sempre, però per marcar uns límits i un camí. Jo crec que durant una temporada, en la societat que estem, és a dir, vivint un nen, infant, en una societat, Lleida, ciutat, en la societat que venim del segle XXI, no estem al bosc, doncs, a veure, 100% lliure no és, però bueno, totes les llibertats com aquestes, no? O sigui, totes les llibertats com la que tenim. No sé, que la figura de l'adult també marca la raó d'aquest nen i ja està, no sé. Sembla que el David volia fer un apunt. Perdona, que m'he adelantat. Sí, tranquil·la. És que volia, no sé si he entès bé el que ens comentava l'Adrià, perquè no l'he sentit massa bé. Si no és que diu que tothom som lliures de pensar i d'expressar aquest pensament,
però potser segons quins pensaments tenien que estar més prohibits, no? Clar, dius, en nom de la llibertat... No, jo crec que... Perdona, que t'ha dit, segon, però... Deixa'm acabar d'expressar, sisplau. Dius, en nom de la llibertat prohibim segons quines coses, no? Que jo puc entendre que dius, en nom de la llibertat prohibim la pena de mort, no? Perquè estem matant una persona, no? Dius, estem privant de la seva llibertat de viure. Però moltes vegades, no? Diem, no, com que som lliures, prohibim fer no sé què, prohibits fer no sé quantos, i dius, bueno, llavors estem coaccionant segons quines coses a l'altre, que encara que no ens agradi doncs la seva manera de pensar, que la seva manera de pensar pot ser l'altre extrem de com som nosaltres, o un pensament pot ser més racional, no? En tot cas, diria més acompanyar aquest o raonar amb la persona, no? Dius, escolta, sí que ets lliure de pensar X cosa, no? Mirar el que bé dèiem, no? Dius, on acaba la teva llibertat i on comença la meva, no? Jo crec que el diàleg és una de les maneres millors per entendre'ns, Perdó, què em deies? No, res, volia matitzar perquè crec que potser no s'ha entès o potser no m'he expressat jo bé. A mi m'ha semblat que el que està intentant explicar era que llibertat de pensament, evidentment, cadascú... En aquest sentit seria més aviat la capacitat de jutjar i enraonar, que forma part dels atributs de l'enteniment. Cadascú filtra les seves i això és perfecte i a mi això no m'hi posaré i ningú s'hi hauria de posar. Una altra cosa és com jo trasllado aquest enteniment en el meu entorn, és a dir, jo si, no sé, he decidit per al que sigui, que he trobat convenient pensar que el feixisme, etc. i formar part d'un moviment feixista. Vull dir, la llibertat de pensament, si ets un feixista, perfecte, jo què sé, quina pena, però el que jo estic qüestionant és la llibertat després de dur a terme, d'executar el teu entorn, de materialitzar aquest pensament en accions, que crec que és aquí on s'hauria de problematitzar la idea de llibertat. No sé si s'ha entès. Pensar en el que vulguem. Una altra cosa és que puguem traduir això en actes i que traduir-ho sigui positiu. Al contrari, jo crec que no ho és. Sí. Aquí m'has... Ara m'ha vingut les ganes de parlar, no sé. Digues, Albert. Volia dir que la idea de llibertat, perquè sigui efectiva, és posar-la en pràctica. I clar, posar-la en pràctica implica que hi hagi una idea de lluita, no una lluita física, sinó una lluita d'idees i per tant una lluita en termes dialèctics. On estarien els límits? D'entrada, que ho hem focalitzat una mica a la llibertat d'expressió, d'entrada considero que la llibertat d'expressió, perquè hi hagi aquesta idea de poder-la exercir, d'entrada és el dret a molestar algú altre, amb les seves idees, amb plantejar les idees, és a dir, perquè si no simplement estaríem parlant d'arguments que són bonics o són simplement que no... És a dir, hi ha d'haver aquesta idea de certa molèstia, interpel·lació, etc. Evidentment, amb límits, i aquí és on sempre està la qüestió. On estan els límits? Que en definitiva els límits són els que ens imposen les lleis, que són els que ens permeten un exercici organitzat d'aquests drets i per tant de la llibertat personal. Jo ho plantejo des d'aquest punt de vista, és a dir, l'organització política, és a dir, quan dic política és en el sentit d'una organització social, és la que fixa a través de les normes o a través de les lleis els límits, que sempre és molt dificultós, per tant en cada moment social els límits estaran més o menys limitant aquest exercici en funció de la realitat de cada moment. Aquest és el punt més difícil, la limitació en benefici de permetre l'exercici dels altres. És un punt molt complicat aquest, sí. Aquests límits o aquesta limitació que tenim marcades per les lleis o dintre de la família, molts cops és la llibertat exterior en política i lleis, i dintre de la família, que és la part que jo més conec, també seria el primer lloc on es pugui exercir la llibertat, dintre de la teva pròpia família, com ja he posat exemples des del primer moment. A la que sorgeixen tot límit vol ser saltat,
molts cops, aquest límit que t'han posat des de l'exterior, pare, mare, polítics, tu el vols saltar, perquè no va amb els teus valors, la teva coherència. Llavors, jo crec que el dret a lluitar per els teus valors, el que tu entens per ser més lliure, crec que hauria d'exercir a tot el món, a tots els països del món. Aquí tenim les nostres limitacions, però crec que també, i crec que aquest dret l'hauríem de tindre i poder-lo exercir, sempre i quan hi hagi respecte, que crec que és una de les coses que van com una mica acompanyades del ets lliure si tu respectes a l'altre, però tu vols seguir sent lliure i seguiràs lluitant per aconseguir aquella cosa, sigui la família o sigui fora. Llavors això a vegades no és fàcil. Vull dir, aconseguir-ho no és fàcil. Sí, tot això que... Que em permeteu llançar una punxa, Tant. A veure, llança. Llança la punxa, a veure. Que entenem per llibertat i que entenem per llibertinatge, no? Què em responeu? Ui, quin silenci. Aquesta no la teníem pensada, aquesta punxa. No, moltes vegades dius, és llibertat. No, aquí potser tenim conflicte ètico-moral, no?, de lo que és ser llibertat o tindre llibertinatge, no? Jo no tinc una resposta clara, tampoc a vegades, amb això, on estan els límits, no? Però, ho llançar aquí a la taula. Jo, si voleu, us dic la definició de llibertinatge. El lema, segons el diccionari de l'Enciclopèdia Catalana, és el capteniment llicenciós dissolut. Claríssim tot, El capteniment llicenciós dissolut. I per llibertat, ja per anar definint els termes, tenim moltes, és la manca de subjecció i subordinació. També pot ser l'estat o la condició del qui no és esclau, o llavors hi ha tots els tipus de llibertats, no? Com un apunt. Sí. A mi el que fa estona que me volta pel cap, i potser, Adrià, potser tu que ets profe de filosofia m'hauràs de corregir perquè és un record que tinc de quan estudiava filosofia al batxillerat, tot d'on acaba la llibertat i comença la de l'altre, això em recorda bastant a la paradoxa de la tolerància del filòsof Popper, que potser, que diu que la tolerància, per poder sobreviure, ha de ser intolerant, precisament. Jo anava una mica cap allà, precisament, sí. No, potser amb la llibertat passa alguna cosa similar, no? Sí. Jo la frase aquesta, que és molt, està molt dita, vull dir, la frase de dir on estan els límits de l'exercici de la meva llibertat? Els límits estan on comença la llibertat de l'altre, o els límits de la llibertat de l'altre. Això és un concepte completament impossible i perillós, perquè a més, si una persona, per les seves pròpies concepcions o condicionants socials, ambientals, econòmics, etc., té un àmbit molt restringit, la llibertat dels altres se la limitaran, però per força. Per què? Perquè no sabrà, diguéssim, enfrontar-se o exercir aquesta llibertat enfront de l'altre. Llavors, on tornen a parar? Tornen a parar que hi ha d'haver una organització que doti o que permeti l'exercici i l'exercici dintre d'aquests límits per tal que totes les persones puguin estar empoderades per a l'exercici d'aquesta llibertat. Per tant, aquestes frases que són molt boniques, o són perfectes, o des d'un punt de vista gramatical són molt boniques. De dir, sí, la meva llibertat acaba on comença la llibertat dels altres, però cal anar molt en compte perquè tots aquests condicionants poden permetre que aquesta llibertat anul·li completament la de l'altre perquè no sàpigui o no tingui eines o suficients recursos per poder exercir el seu espai de llibertat, o el seu dret a la llibertat. Estem arribant als últims minuts de la tertúlia, sí que no podríem acabar-la abans sense parlar, hem anat obrint diferents línies, veiem que el tema és molt ampli, estaríem hores i hores debatint sobre això, però sí que potser últimament, dins d'aquesta paraula llibertat, podem observar que se n'ha abusat, potser sigui una paraula molt gruixuda, però s'està utilitzant sovint. És fàcil d'utilitzar, no? És fàcil d'utilitzar, i segons com et convé, s'utilitza d'una manera o d'una altra. Podem parlar d'una persona, vull ser lliure de no vacunar-me,
però vull ser lliure de no entrar a la presó, no? Llibertat presos polítics, Madrid ciutat de la llibertat, llibertat pels que no es volen vacunar, llavors som lliures d'una manera però per l'altra no, partits d'ideologies extremistes que també manifesten la seva llibertat d'expressar-se, però com hem vist potser després poden incomodar amb uns altres. No creieu que hi ha com un abús ara mateix d'aquesta paraula i que segons ens convé s'utilitza cap a un sentit o cap a un altre? Sí. Totalment, Malauradament, potser a vegades hi ha paraules que es poden, enteneu-me, prostituir una mica, no? I llavors, o dir que potser per la llibertat, no? Per de l'individu o la llibertat d'expressió d'alguna cosa, m'aixaquis a un altre, no? Llavors això no és llibertat perquè no fas ser lliure a tothom, no? Llavors, jo puc ser plenament lliure, no? Tu pots ser plenament lliure i hem de caminar a darrere també la paraula tolerància, no? Els altres hem de ser tolerants de la llibertat de l'altre, no? I això és un camí que hem de recórrer i hem d'aprendre a tolerar moltes coses, no? Que a mi em poden molestar dintre de la meva llibertat X cosa, no? Doncs, però he de passar al següent pas, que és tolerar la llibertat d'ell i que a mi no em faci mal. Algú més vol fer l'Adrià? Sí, jo una mica en relació al que s'està dient aquí, m'agrada molt la interpretació, la manera que té Judith Butler, una filòsofa nord-americana, de plantejar la noció de la llibertat, i és que ella diu alguna cosa així com que el fet de ser éssers socials, és a dir, que les nostres experiències materials, simbòliques, humanes, no, estan mediades o es produeixen en un entorn social, ella deia una cosa així com que la llibertat o que ella no es pensarà lliure o que no acabarà d'integrar la llibertat o la noció de llibertat personalment fins que els seus veïns, i parlava de la noció de proximitat, siguin lliures. És a dir, que en una visió comunitària, que és en aquest llibre, precisament, que és el llibre és de la Judith Butler, es diu Lucha comunitària i vida política, o una cosa així, on ella parla precisament d'això, de la importància d'alguns moviments com el feminista o el moviment antiracista. Són moviments que es proclamen, són clams cap a la llibertat de les persones i que no podrem considerar-nos lliures del tot, ni individualment ni socialment, fins que no garantim que les condicions de possibilitat de la nostra llibertat siguin extensives també a les persones amb les que convivim i formem part de la mateixa societat, de la mateixa comunitat. Per tant, aquí crec que la llibertat no pot no entendre's al marge d'una visió comunitària. A mi aquestes coses de la llibertat en termes individuals a mi em remunten als mites del bon salvatge, al Robinson Crusoe, una idea molt il·lustrada, molt del segle XVII i XVIII, que crec que són romantitzacions quasi adolescents, aquesta cosa de voler ser lliure a la muntanya i deixar la societat i marxar sol. No es poden implantar aquest tipus. No, potser són fantasies molt interessants i que romantitzen la idea de la lliure acció i confonen acció amb llibertat en termes materials. Sí, perquè hem de partir de la base, o parteixo de la base que l'exercici de la llibertat ha de ser de forma col·lectiva, perquè des d'un punt de vista de forma aïllada no suposa l'exercici de la llibertat, simplement suposa és que no estàs en interrelació social i per tant és que no tens ni capacitat de poder exercir aquesta llibertat perquè no tens cap objectiu. Simplement la teva pròpia felicitat aïllada del món. Per tant, no és... Llibertat o egoisme, no? Sí, exactament. I suposaria Sí, l'anul·lació de la persona, en últim terme, perquè bueno, clar, sí, en la mesura en què, com deia Aristòtil, som éssers socials, viure al marge de la societat en què ens converteix en bèsties. Sí. David, no sé si volies fer un apunt per anar acabant. No et sentim, David? Estàs mutejat, David. Vinga, a veure, seguint el que estan dient els companys, ja des de Kant o Aristòtil tenen tractats sobre el que és la llibertat. Només com a un últim apunt final, però clar, jo convido a tothom que busqui i que comparteixi aquesta llibertat i que és un motiu de creixement com a persona i d'apoderar-se de la llibertat i que pugui tirar endavant. Tant.
Gràcies, David. Montse, no sé si vols afegir alguna cosa per acabar la tertúlia. Sí, mira, jo crec que com a societat i com a famílies, com a societat en general, el que sí que necessitem és persones lliures, 100%, prendre molta consciència des de molt petitets, ja n'hem parlat abans. Jo crec que falten persones, per poder ser lliures, crec que falten persones empàtiques, solidàries, que entenguin el concepte de l'amistat i que tinguin oportunitats per treballar al respecte, no? Perquè crec que és bastant important per a que després no trepitgem les llibertats dels altres. I també com a societat cal gent valenta que defensi les seves llibertats, o sigui, perdre la por i la seguretat, que també comença en que no et callin quan ets petit. O sigui, el silenci que parlàvem al principi, si et deixen parlar, et fa una persona segura, amb una autoestima alta, per tant, capaç de liderar el teu projecte de vida, al final, que és en el que tu vulguis i amb ideologies i amb maneres de viure, però cal fomentar-ho, això. I ja està. Adrià, si vols fer un apunt final, o no sé, o Albert, per donar finalitzar la tertúlia, si no anem a conèixer l'opinió de la nostra audiència. Posant 3. Doncs anem a veure què opina la nostra audiència a les xarxes. I tenim a Instagram, tenim a l'usuari Bert Michi, que ens ha contestat a la pregunta de si la llibertat existeix o només és un miratge. Ella ens ha dit, la llibertat pura no existeix. No sé què n'opineu vosaltres, ja hem sentit les opinions. I a Instagram tenim a Carmina Pardo, que ens ha dit que la llibertat és una pretensió, i la Maria Cabell ens comenta que per ella la llibertat és un anhel, allò de la utòpia que ens permet avançar cap a l'horitzó. La llibertat sempre serà un camí pel creixement personal, també. Sí, això sí. Però jo trobo que del que hem parlat abans, així, he fet com una miqueta resum de la típica definició de llibertat, a veure què us sembla. És la nostra facultat o capacitat de les persones d'actuar segons els nostres valors, criteris, raó o voluntat, sense més limitacions que el respecte a la llibertat dels altres, que és el que deia abans el David i l'Albert. L'única limitació, penso, que és això, respectar la llibertat dels altres. 3 i més enllà. I al programa d'avui coneixem a la pintora Rose Laveda, la veïna artista que té l'estudi just aquí davant a l'espai on ens trobem, Instantropia. Què tal, Rose? Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Vas crear la Bohème al bell mig del centre històric. Què ens pots explicar una mica què hi passa al teu estudi? Doncs vaig trobar un local que estava bastant deixat i el centre històric m'encanta, crec que és un lloc molt maco i molt adient per una bohèmia o per una mica l'artista i vaig restaurar i a partir de llavors, a l'estar cara al públic, que la gent passava per aquí a veure què passa i tal, vaig començar a donar classes, a ensenyar una mica el que jo sé i és una cosa que em dona molta satisfacció, és molt gratificant per mi, perquè crec que és molt difícil trobar gent que es dediquen professionalment a la pintura i que volen compartir el que saben. A mi m'ha costat molt aprendre, m'ha costat molt trobar llocs que m'ensenyin amb ganes d'ensenyar i això és el que jo faig. A part que és el meu estudi i que també treballo quan puc, ara estic molt ocupada donant classes. I que es digui la Bohème perquè tingui relació amb aquesta vida que ens agradaria tenir, que potser podem anhelar a tenir? Sí, o sigui, per la meva experiència de vida, la Bohème té com dos camins que m'ha arribat a triar aquest nom, que jo soc molt bohèmia. Bohèmia no vol dir passota ni vol dir que estàs tot el dia sense fer res, al contrari. I després també amb el meu vincle amb el món de l'òpera, llavors ja m'encanta l'òpera i m'encanta l'òpera, la Bohème, llavors va ser com una mica tot, no?
m'agrada molt aquest nom. Es pot tenir aquesta vida, aprofitant que avui parlem de llibertat, creus que es pot arribar o es pot assolir o s'hi pot transitar en aquest tipus de vida bohèmia? S'hi pot transitar sempre i quan renuncis a moltes coses que ens han ensenyat, que per cultura i per educació ens han ensenyat i has de practicar molt el desapego, has de practicar molta lluita en contra de la família, de l'estructura social que estem visquent i amb el tema econòmic també, o sigui, és una vida molt dura econòmicament, has d'estar molt apassionat per fer-la. Jo entenc que hi ha molta gent que renuncia, és una cosa que et planteges sovint, què faig aquí, però com que jo tinc molta passió per l'art i molta passió per això, m'ha costat molt arribar aquí, de moment tiro endavant i sobrevisc. Recuperant una mica el que deies, de que et va costar trobar espais on aprendre el que t'agradava, això. Sí. Explica'ns una mica la teva trajectòria com a artista. És una cosa que ja et venia de petita o que has descobert més de gran o d'adolescent? Bueno, sempre m'ha agradat molt el tema creatiu i el tema de coses manuals. Jo per la família tradicional que he viscut no he anat mai a classes no vaig anar mai a classes de pintura, no vaig tenir aquesta oportunitat, però quan em vaig casar me'n vaig anar a viure a Barcelona. Allà, el primer que vaig fer va ser buscar llocs per aprendre. Jo ja era gran, en realitat, tenia 24 o 25 anys, però des de llavors fins ara ha estat un no parar de buscar i de trobar. Bàsicament m'he format amb tallers de pintors que estan al món i que realment viuen de la pintura, i he tingut, jo crec que he tingut molta sort perquè he trobat mestres extraordinaris, gent que són de mentalitat bohèmia i que els apassiona, i això jo crec que és una cosa que s'encomana. Amb això estic molt contenta. Si us heu fixat, durant la tertúlia hem tingut a la Rose al carrer, just al carrer Lluís Besa, que ha anat pintant, dibuixant aquest quadre. Està acabat, no està acabat? Com ha anat això del procés aquest de creació d'un quadre? Perquè clar, n'hi ha que potser duren molts dies, n'hi ha que no. Bueno, normalment si vols pintar una obra, pots fer un apunt ràpid, jo crec que aquí hi ha molt a millorar perquè és un quadre d'un format molt petit, hi ha molta perspectiva i encara que sí que és un apunt espontani, però la meva exigència pictòrica crec que hi ha molt a millorar. I depèn, cada quadre és un món, depèn també de l'estat d'ànim, depèn de la llum. Pintar a l'exterior és un hàndicap molt bèstia, jo soc molt d'interiors, la meva pintura és intimista, d'objectes, sempre del natural, però interior. Amb això tinc l'avantatge que el sol no es mou perquè tinc la llum artificial, i els agents atmosfèrics tampoc et molesten. I aquí jo crec que encara tinc molta feina a fer, és un primer apunt i a millorar i jo crec que quedarà molt guai. El compartirem a les xarxes, ja podreu veure les xarxes sobre com ha quedat el resultat final i a veure què hi podem fer amb aquest quadre. A veure què hi podem fer, moltes coses. Sí. Doncs en aquest programa d'avui hem parlat de llibertat. No sé si volies relacionar amb el fet de la teva obra, si t'has sentit lliure fent aquesta obra, si no... El tema de la llibertat és un tema molt important i jo crec que molt present al ser humà, el buscar la llibertat de la vida, què és la llibertat. Sempre estem condicionats amb coses exteriors i també interiors nostres. Llavors, la llibertat és sentir-se bé amb el que fas i prendre responsabilitat dels teus actes. Jo crec que això és molt important. Jo puc ser molt lliure pintant, però sempre hi ha uns condicionants, sempre hi ha coses d'exteriors que et fan fer les coses d'una manera o de l'altra, i acceptar-les també és una manera de ser lliure i ser responsable del que fas, bàsicament.
crec que és Has això. estat lliure en aquesta estona? Sí, jo en general... Se'ns preocupava. En general estic molt lliure, en general. Sí, em sento lliure. I tens alguna recomanació plàstica, segurament, que expressi la llibertat o dels temes que hem parlat avui? No sé, plàstica potser més... He dit plàstica potser perquè és el teu àmbit més proper, però pot ser qualsevol altre. Jo crec que és un tema interior, jo crec que és un tema emocional, sentir-te lliure. No sé, jo crec que... Jo recomanaria més un llibre del Viktor Franklin, que és En busca del sentit de la vida, no? O sigui, que la teva vida tingui un sentit i trobar això et fa molt lliure. O sigui, tant li fa que sigui plàstic com que sigui el que sigui, però que el tenir aquest sentit de vida propi és molt important. I això és el que jo al llarg de la meva vida he trobat, perquè com que se'm va, diguem, negar o se'm va desviar de la meva passió, l'insistir i el lluitar, que ha estat una vida dura en aquest sentit, crec que això és el que m'ha donat llibertat i jo diguem que ho enfoco, ho trec amb la pintura, amb tot el que sigui creativitat, que m'encanta. Perfecte, doncs moltes gràcies, Rose, per A acompanyar-nos al programa d'avui. A vosaltres, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. En un 3 i no res. Què és el primer que fas al despertar-te? El primer que faig, situar-me, saber quin dia és, què és el que he de fer i una mica com programar. Tens algun ritual de, doncs, primer faig el saludo al sol, el segon ara faig un cafè i... Dono gràcies a la vida, sí, això sí. Vull ser agraïda de tot el que tinc i del meu benestar al món. Quin objecte salvaries si es cremés el teu estudi? Quin objecte salvaria? Ostres, no ho sé, la veritat. Jo em salvaria jo, perquè tot el que tinc ho puc tornar a crear o ho puc trobar. Vull dir, he practicat molt el desapego, llavors el tema material no tinc una cosa que salvaria. Si es tingués que cremar, mala sort. Mala sort, vale. Alguna cosa que fas que mai et cansaries de fer? Pintar. El pintar. Sí. De petita ja sabies que volies ser pintora? Sabia que volia ser creativa, o sigui, que volia fer creativitat. O sigui, m'agradava tot el que fos manual, m'agrada cosir, m'agrada fer mitja, m'agrada pintar, m'agrada molt treballar en fusta, o sigui, tot el que sigui crear, imaginar-me coses, això m'encanta. Ja ho tenies clar, això, des de petita? Sí. Si poguessis tindre un superpoder, quin seria aquest? Un superpoder seria infundar, o sigui, que la gent fos bona, o sigui, la bondat del món. Canviaries una miqueta. Sí. Si no fossis pintora, a què et dedicaries? Si no fos pintora, qualsevol cosa relacionada amb la creativitat, arquitecte m'encantaria, decoradora, no sé, restauradora. En el cas que poguessis ser immortal, i cap dels teus actes fossin castigats, quin seria el primer que tornaries a repetir? Si fos immortal i cap dels meus actes fos castigat, tornaria a repetir la lluita per la meva passió i el tenir una vida pròpia, o sigui, viure amb el que jo vull ser a la vida. Si poguessis sopar amb qualsevol personatge de la història, amb qui triaries? Amb el Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Si poguessis saber només una cosa del futur, què preguntaries? Preguntaria
com estarien les meves filles, la seva vida, el grau de felicitat que poguessin tenir. Vale. Què diries si fossis la primera persona en arribar a Mart? Què diria? On està la gent? Què és això? O sigui, la Mart no és un tema que m'interessin molt, els planetes. Vull dir, si tingués que anar-hi, ja aniria, però m'enduria un cavallet per pintar. Vale. Si haguessis de triar salvar la humanitat o la Terra, en qui salvaries? La humanitat o la Terra? Que difícil. Home, jo crec que la humanitat. Al 3. Doncs ja és moment d'obrir el nostre recull de recomanacions. Montse, has pensat alguna cosa? Sí, mira, porto la recomanació d'un llibre que es llegeix a la infantesa i es comprèn a la vida adulta, i és El Petit Príncep, i em quedo amb una frase que és cuando uno se deja domesticar, corre el riesgo de llorar un poco. Em quedo amb aquesta frase. Bona, aquesta frase fa pensar. Sí, sí. Vale, David? Mira, jo, com a punt final, us diria que hem de tindre la llibertat de ser nosaltres mateixos i de viure o intentar viure d'una manera més desinhibida, no? I fora de coaccions. Molt bé. M'agrada, molt bé. Vale, ara l'Adrià, si ens recomana alguna cosa. Sí, jo us recomanaré, crec que és un clàssic sobre la filosofia i especialment sobre el concepte de la llibertat, que és l'assaig d'Isaiah Berlin, Dos conceptes de la llibertat, on exposa i diferència entre la llibertat positiva i la llibertat negativa, entenent la positiva quan algú em coacciona a fer una cosa o em condueix a fer una cosa, i la llibertat negativa on ningú em coacciona a res. I a més és un llibre molt interessant perquè recull i fa una síntesi molt interessant de tots els autors que al llarg de la història de la filosofia han anat pensant sobre el tema de la llibertat. Vale. Molt bé. Albert, ens proposes alguna cosa? Sí, proposava confrontar dos idees de llibertat que estan presents en dos capítols del Quixot. De fet, el Quixot seria, tot el motor del Quixot seria l'exercici, en aquest cas, de la llibertat, no? Però dos idees oposades que hem vingut parlant aquí. Una està al capítol 14 de la primera part, que és el que es coneix com a discurs de la pastora Marcela, que simplement llegiré dos línies. Proclame de yo nací libre, una mica com hem començat aquí discutint, y diu, y para poder vivir libre escogí la soledad de los campos. Y diu, no ho llegiré tot, y diu, con los árboles y con las aguas comunico mis pensamientos y mi hermosura. És a dir, és un exercici de la llibertat en termes tan absoluts que suposa, en aquest cas, suposaria l'extinció d'aquesta persona. I, per altra banda, ho confrontaria amb el capítol 58, ja pràcticament al final de la segona part del Quixot, on el Quixot estava en un castell, el Quixot i Sancho estaven en un castell amb totes les atencions, bons menjars, i diu, això per mi no és llibertat, necessito sortir a fora i continuar amb el meu exercici de la llibertat tal com jo el venia planificant des del moment, que és ser caballero andante a la búsqueda d'aventures. Aquesta seria la meva proposta, confrontar aquestes dues idees de llibertat. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Jordi. Doncs jo avui us porto un poema de Joan Margarit, del seu poemari Els primers freds, que recull la poesia de 1975 a 1995. Té un poema que precisament es diu La llibertat i us compartiré l'últim fragment. Diu, la llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat. Les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat. I aquesta és la meva recomanació.
Perfecte. I l'Eloi ens recomana? Sí, jo avui us porto una proposta de visita a un poble d'aquí al costat, de Lleida, es diu Torrefarrera, i hi ha un mural de la Cristina de Juan que es va deixar precisament a mitges, potser pel que parlàvem abans de la llibertat en les diferents etapes de la vida i que sobretot a la infantesa és quan potser ens la marquen més, perquè va ser censurat per imatges massa explícites per als infants. El mural començava a ser un conjunt de dones nues i potser va ferir moltes sensibilitats i aquestes mateixes persones van considerar que no eren aptes per a les persones petites. I aquesta és la meva recomanació. Doncs molt bé. I ara ens falta la teua, no, Jane? Sí, Jane, Ens és veritat. tens alguna recomanació o no? Sí, d'últim moment, però molt encertada, espero. Us volia llegir un fragment d'una frase que ha fet el defensor dels drets humans i Premi Nobel, que es diu Liu Xiaobo, i deia així: la llibertat d'expressió és la base dels drets humans, l'arrel de la naturalesa humana i la mare de la veritat. Matar la llibertat d'expressió és insultar els drets humans, és reprimir la naturalesa humana i suprimir la veritat. M'ha agradat molt. No sé. 3 i més. I fins aquí la trobada d'avui. Moltíssimes gràcies als nostres col·laboradors del dia, Adrià Álvarez, Montse Freixanet, Albert Panavera i David Enríquez. També moltes gràcies a l'equip humà i tècnic que fa possible el nostre programa. I per últim, gràcies a tothom, gràcies nois per aguantar-nos, per aguantar-me. I no oblideu, sisplau, a les xarxes ens podeu seguir, vigileu, recordeu que el nostre nom és 3 i més, però amb el número 3. Doncs així que ens escoltem ben aviat, d'aquí a 15